Les crítiques contra el model de desenvolupament urbanístic de Barcelona i l'assetjament immobiliari arriben també al teatre. Una jove companyia porta aquests dies a la Fabra i Coats el seu teatre experimental i de compromís social. Observen la realitat i la converteixen en teatre. Que els artistes joves no fan prou d'altaveu dels problemes reals ho desmenteix aquesta companyia. Plaètics ultima a la Fabra i Coats l'obra Malpensa i encertaràs, títol clar per un fenomen fosc, l'assetjament immobiliari que a la Barcelona d'avui pot afectar tothom, també el seu director. La llogatera va portar el seu germà borratxo a casa amb un amic i em va dir que havia marxat el mateix dia. Vaig haver de marxar el mateix dia. Amenaces, brutícia que es troben al vestíbul, desperfectes que no s'arreglen mai, converteixen la vida en un malson, sobretot els més fràgils, la gent gran. Han agafat d'ells el seu testimoni i a l'obra tenen els moments més colpidors. Que no tenen una plataforma com la PAC darrere. Ens hem trobat això, casos aïllats, així. No estan organitzats, no saben com defensar-se legalment. Venga de buenas noches, 2 noches, paga 100 euros y después se larga. Esto es un negocio. El fenomen de la gentrificació, com està vinculat a tots els estaments, ja sigui estaments públics, privats, com hi ha un enllaç continu i permanent. El Born, el Raval o Sant Antoni van canviant el seu paisatge humà. És la gentrificació, l'elitització que substitueix la població original pels turistes o pels que es poden pagar els habitatges rehabilitats. Feies una canya per 150 peles, ara val 3 o 4 euros i et sents expulsat. La intervenció pública és molts cops clau per garantir l'espai pels ciutadans. És el cas de la transformació d'aquesta fàbrica de filatures en una fàbrica d'artistes. Creadors com ells, des d'aquí, han tingut l'espai de treball necessari per plantejar-se el preu que molts ciutadans han de pagar pel creixement econòmic d'aquesta ciutat. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.